M'ajudes amb el casc? D'acord. Diria que s'està caient. Així? Col·loca'l bé. Genial. Aquest friqui de mitjana edat és en Tian Xiaopeng. La vaig posar aquí quan em vaig mudar l'any passat. És una poma de veritat? Sí, està seca. Oi que és una passada? La panerola és falsa. Té el cap ple d'idees estranyes, com la de transformar aquesta pintura xinesa en animació 3D. Això és el que obsessiona un director. Sentim que encara queda molt a descobrir sobre l'animació. L'estudio Ghibli ha invertit molt de temps a perfeccionar el seu estil perquè és el que els diferencia. Pixar s'ha passat una dècada treballant en 3D perquè és el que han descobert. La tècnica del Sumie prové de la Xina. És única, el que ens ha fet pensar que és digna de ser estudiada. El nostre director té un objectiu. Vol donar a conèixer l'animació xinesa i fer que la gent de la resta del món es quedi impressionada. La innovació de DeepSeek consisteix a combinar elements tradicionals de la pintura xinesa amb l'última tecnologia per crear un producte únic. Com transformem un dibuix a mà alçada en una obra figurativa en 3D? Vam gravar alguns pigments en moviment i els vam aplicar als models. Però la tecnologia 3D realista i la pintura xinesa irregular i abstracta són intrínsecament contradictòries. El dibuix és massa estàtic. Així doncs, al final vam decidir utilitzar més partícules. Grava més vídeos mentre estigui encès. Si us hi fixeu, la pols no és uniforme. No totes les partícules són rodones. Al final van superar el repte. Milers de milions de partícules tridimensionals en diferents formes i colors van crear el delicat efecte de la tinta. D'aquí venen les anomenades partícules de tinta. Hi deu haver milers de milions de partícules en tota la pel·lícula. Si no, seria impossible recrear la textura de moltes partícules agrupades. Aquesta tecnologia no només es pot utilitzar a DeepSeek, sinó que també es pot aplicar a altres pel·lícules. Què és la innovació? Per mi, pot ser que sigui superar els límits. Sovint, els nostres ordinadors es penjaven mentre treballàvem. Ha estat una prova molt dura per ells. El juliol de 2019, una pluja torrencial va esgarrar tots els seus mesos de treball. És una cortina d'aigua, literalment. Però a les catàstrofes els hi és indiferent el teu esforç. 4 mesos després, hi va haver una altra inundació inesperada. Va ser una gran pèrdua per l'equip, que es guanya la vida amb el maquinari. Encara que van comprar assecadors per un rescat d'emergència, van perdre 40 ordinadors de gran potència. Pot ser que sigui el nostre destí, perquè el camí que hem escollit no és gens fàcil. En aquell moment, cap dels efectes i tecnologies utilitzades a DeepSeek estaven disponibles a la Xina. Per això el projecte va ser molt complicat. A mesura que avançàvem amb el procés de prova i error, ens preguntàvem per què no funciona. Ho vull fer una realitat. Vaig gaudir molt del procés de creació. Acció! Més enllà dels reptes tecnològics, l'actuació d'animació és un altre gran obstacle. Ser diferents és molt important per nosaltres. És el que ens motiva. Més junts, més junts. Estén el braç cap endavant. Fins i tot per una simple referència, tot l'equip ho havia d'intentar fins que el director trobés la que més el satisfeia. Després de Monkey King Hero is Back, a en Tian se li va acudir la idea de transformar la masculinitat. L'essència amagada sota les imatges és la innovació que ell busca. Sí, tens raó. Aquest cop, el protagonista ja no és un personatge honest, amable i atractiu com a l'animació tradicional, sinó una nena sensible. 有的时候觉得自己做什么都不对。 Qui diu que un grup d'homes no pot captar la sensibilitat i delicadesa d'una nena?
En aquest moment està acabant de sanglotar i s'està controlant. Es veu, sobretot, en com tremola intensament. De fet, és la respiració i la tremolor del seu pit que causen el moviment de les seves espatlles. 你到底是谁呀？ Aquesta excel·lent actuació emocional va ser el que va motivar en Chen a estudiar-la durant 7 anys. Molts dels canvis a la seva expressió són molt subtils. Aquest moviment facial és pràcticament imperceptible, així que no cal enfatitzar-lo, però amb aquest moviment sembla molt més realista. Per fer que els personatges cobrin vida es necessita molt més que les microexpressions. Quan un personatge s'emociona, se li mou la nou abans de fer cap soroll. Els moviments subtils i les expressions estan dissenyats per mostrar la sensibilitat dels personatges animats. Si s'està aferrant en comptes de fer una simple abraçada, ha de tenir les mans una mica arquejades. Per desencaparrar-se i solucionar els problemes del director, pot arribar a mastegar fins a 3 ampolles de gel al dia. Els espectadors són senzills. Quan vaig al cinema no n'analitzo la tècnica i tant me fa quant de temps hi hagis estat treballant. Això no és rellevant. El que importa és l'experiència general. He viscut una nova experiència? M'ha commogut? Aquests són els sentiments més intuitius. Des de la textura de la pell fins a la mida dels poros. Des dels detalls del pèl fins als canvis de la llum. L'equip de Deep Sea ho va haver de dissenyar tot des de zero. Hi ha moltes coses que cal tenir en compte en cada fase de producció. M'he passat 6 anys treballant en aquest projecte. No sé si seria capaç de fer el mateix un altre cop. Treballar en pel·lícules d'aquesta gran escala suposa un gran desenvolupament per mi. Em sento molt afortunada. Aquesta pel·lícula és molt innovadora. Cada passa que fem ens porta nous reptes. Hem buscat la perfecció. No em rendiré fins que la vegi estrenada. Per crear un producte diferent, has de ser innovador. Primer s'esbossa un submarí i després es dissenya. La perfecció requereix esforços constants. La incògnita implica desafiaments. Doncs bé, aquests tràngols no són res, oi? Enfrontem-nos als problemes. Seguim millorant.